Sobre la Academia Valenciana de la Lengua. Ha habido muchas opiniones sobre este asunto. La última, la del profesor Grisolía, sobre que la Generalitat o acepta o no lo que se dice en el diccionario o debería plantearse la continuidad. Y, bueno, ¿qué van a hacer con la Academia Valenciana de la Lengua? Porque esta semana también el Consell Jurídic Consultiu, su presidente, decía que a esta institución corresponde la definición de lo que es valenciano. El Gobierno valenciano observa con cierta preocupación toda la polémica que se puede generar, que de hecho se está generando, con la definición de lo que es la lengua valenciana se realiza en el propio diccionario. Nosotros entendemos que la lengua tiene que ser siempre un nexo de unión. Cuando nació la Academia Valenciana de la Lengua, en la Ley de Creación, la Ley 7/98, ya se decía en el preámbulo que había que evitar que la lengua fuese un motivo de discordia y que tenía que ser un nexo de unión, de identificación. Se decía que había que apartar la lengua del debate partidista y reconducirla a un debate sereno, donde se pudieran conseguir consensos. En definitiva, la Academia Valenciana de la Lengua nació para superar polémicas pasadas y para defender la personalidad de la lengua. Es evidente, y no vamos a negar los hechos, de que con la inclusión de la definición en el nuevo diccionario hay una parte muy importante de la sociedad valenciana que no se siente representada, y en ese contexto, actuando desde la mayor sensatez, buscando puntos de encuentro, el Gobierno valenciano ha decidido solicitar un dictamen al Consell Jurídic Consultiu porque entendemos que existe una duda razonable sobre si está legalmente facultada la Academia Valenciana de la Lengua para dar una definición de lo que ha de ser o de lo que es la lengua valenciana. Es decir, con la propia ley en la mano, la Ley 7/98, la Academia Valenciana de la Lengua tiene todas las competencias normativas en cuanto a lo que son normas, pero no bien establecido que tenga competencias en cuanto al nombre. Por lo tanto, lo que le hemos pedido al Consell Jurídic Consultiu es que dictamine una opinión, queremos tener una opinión fundada en derecho acerca de si la definición en el diccionario se adecúa, se acomoda y respeta lo que dice el Estatuto de Autonomía y lo que dice la propia Ley de Creación de la Academia Valenciana de la Lengua. Eso es lo que el Gobierno valenciano en estos momentos quiere saber. Insisto, aplicando siempre la sensatez, el sentido común y tratando de evitar que se reproduzcan polémicas que debilitan al pueblo valenciano y sobre todo en temas tan sensibles, en temas en que lo que debe de existir es la máxima unión y el máximo consenso. En cuanto a la opinión del profesor Grisolía, yo creo que todo el mundo sobreentiende que lo que dice el profesor Grisolía es partiendo de la premisa de que la Academia Valenciana de la Lengua está ejercitando las atribuciones que tiene legalmente conferidas. Se sobreentiende eso, con lo cual, visto desde esta óptica, nada tendríamos que decir dentro de lo que son sus competencias, y solo dentro de lo que son sus competencias, lógicamente, la Academia tiene autonomía de funcionamiento. Volia saber si un diccionari és un llibre on s'arrepleguen definicions, per què no val la definició en aquest cas que fa la UVL? O s'ha qüestionat totes les definicions que fa la UVL? S'ha qüestionat tot el treball que ha fet en un diccionari, no? Perquè si qüestiona una definició s'estarà qüestionant totes? O no entenc molt bé doncs, la polèmica? Doncs mira, aquest dubte precisament és el que volem que el Consell Jurídic Consultiu ens aclarisca. Precisament per això hem demanat el dictamen
al Consell Jurídic Consultiu. Això és una qüestió de competències. Les lleis estableixen per a tots els òrgans estatutaris quines competències tenen concreta i exactament. Si al final el Consell Jurídic Consultiu diu que entre les seues competències efectivament està eixa, respectarem i acatarem, com no podria ser d'altra manera, el que diga el Consell Jurídic Consultiu. Però tenim dubtes i simplement volem aclarir aquests dubtes. No demanem res més. I aquests dubtes, qui millor que un altre òrgan estatutari per a poder aclarir-los? Está diciendo que una de las dudas que tiene el Consell es si la Academia tiene o no competencias para definir lo que es el valenciano. Me gustaría saber el Consell, esta duda, si no fuera la Academia, me gustaría saber quién tiene para el Consell entonces la competencia o la capacidad de hacer una definición en un diccionario. Y si en el caso de que el Consell Jurídic Consultiu dijera que no, me gustaría saber entonces si el Consell plantearía que ese diccionario apareciera publicado con una palabra menos en ese vocabulario, que fuera la del valenciano y fuera lo único que no se definiera en ese conjunto. Porque entiendo que usted dice que hay dos cosas. Una, si la definición que ha hecho la Academia se ajusta o no al estatuto, y luego si tiene incluso capacidad o competencia para hacer esa definición. ¿Quién, si no, desde el punto de vista del Consell, tendría esa competencia? Miren, no nos hemos planteado quién pueda tener la competencia. Lo que nos hemos planteado en estos momentos es si concretamente la consulta, el dictamen que se le pide al Consell Jurídic Consultiu es si la definición transcrita, la del diccionario, se supone, respeta y se acomoda a aquello que se dispone en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana y a la Ley 7/1998 de 16 de septiembre de creación de la Academia Valenciana de la Lengua. Es que es una cuestión meramente jurídica. Esto, lo que nosotros planteamos, por supuesto, no es una cuestión académica y, desde luego, no es una cuestión política, es una cuestión meramente jurídica. El Consell espera a tener el dictamen del Consell Jurídic Consultiu y, a la vista de lo que diga ese dictamen, pues ya nos pronunciaremos al respecto. Acatarà el Consell el dictamen del Consell Jurídic Consultiu, siga com siga, i si fora que el Consell Jurídic Consultiu avala la definició que fa l'Acadèmia, si és així, si el Consell donarà cobertura a una presentació del diccionari com sembla que cal, quan és un treball que ha portat a l'Acadèmia 12 anys, perquè fins ara s'ha publicat per un poc de tapadillo, si me permet. Mire, nosaltres acatarem en tot cas el dictamen del Consell Jurídic Consultiu, si precisament per això ho han demanat, perquè no és que, insistís, no és una decisió política, ni molt menys nosaltres entrem en qüestions científiques. Simplement el que volem saber és si pot haver una extralimitació o no d'unes competències que estan atribuïdes per unes lleis. És que és una qüestió d'aplicació de la llei, simplement això, és l'únic que estem plantejant. En el cas de Cataró, farien una presentació com la que ja havia prevista i que finalment se va suspendre? No, jo és que a qui referís lo de la presentació? Va fer una presentació del diccionari que finalment se va suspendre. Entenc que, al ser un organisme estatutari, suposa que hi hauria representació del govern valencià. Tots els organismes estatutaris tenen autonomia de funcionament, poden fer presentacions, poden fer el que vulguin dins de les seues atribucions legals, evidentment. I l'últim, per lo que m'ha contestat abans, aquest mateix dubte el tindrien si la definició no haguera inclòs al final, i recordem que parlava de valencià, en cap cas obvia aquest nom, hagueren tingut el mateix dubte de competències si a la fi de la definició no posarà que en altres llocs es diu català? Doncs mira, precisament l'Estatut d'Autonomia no fa aquesta referència i és un dels dubtes que tenim. L'Estatut d'Autonomia diu que el valencià és la llengua pròpia de la Comunitat Valenciana i no fa referència a cap altra denominació. I nosaltres, si en el que he llegit, en el dictamen que li se demana al Consell Jurídic Consultiu, és precisament si aquesta definició s'acomoda i respecta el que diu l'Estatut i també la llei de creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, efectivament. És que, si em permet, són com dos planos. Ara vostè està parlant de la pròpia definició i abans ens parlava de la competència de l'Acadèmia per a definir-ho. I jo li pregunto, si no posara
com el català, també tindrien el mateix dubte de que l'ABL poguera definir la llengua? Pues és un tema que no ens hem plantejat, però si no té competència en un cas tampoc en té en l'altre. La competència o es té o no es té. Si el Consell Jurídic Consultiu li dona la raó a l'ABL i diu que el valencià és català, se planteja el Partit Popular canviar l'Estatut i ficar que la llengua oficial de la Comunitat Valenciana és el català? O la cooficial, vamos. No són coses que siguin equiparables. No es trataria de modificar l'Estatut en cap cas. L'Estatut està bé conforme està i el que diu és molt clar i està molt bé. El Consejo ha escuchado en la reunión del grupo parlamentario de ayer que se propuso la creación de una academia paralela. Es una cuestión que se ha tratado en el partido, en el grupo parlamentario. No sé si el Consejo ha hecho alguna valoración al respecto. No contempla en ningún caso, y le puedo asegurar que el partido tampoco, el Partido Popular, del cual formo parte, en la creación de ninguna academia paralela, ni ninguna nueva academia, ni disoluciones, como se está diciendo, no se contempla. Vamos a ver, yo creo que tenemos que introducir de verdad mucha serenidad y mucho sentido común en cuestiones que son tan sensibles, donde está también el sentimiento de muchas personas, con lo cual el Consell lo que quiere es evitar polémicas, lo que quiere es que impere el sentido común. Y por ese motivo lo que queremos es, en primer lugar, que se establezca si entre las atribuciones de la Academia Valenciana de la Lengua está la de incluir esa definición en ese diccionario. Vostè diu, el govern valencià acatarà i s'ha d'acatar. Vale, d'acord. El Partit Popular també ho acatarà? Li pregunto com a membre del Partit Popular, perquè vostè sap que en el Partit Popular hi ha moltes veus que fins i tot han arribat a demanar el tancament de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. No sé si al respecte vostè creu que, o si vostè creu que el PP valencià també hauria d'assumir la decisió del dictamen del Consell Jurídic Consultiu, siga quin siga. Evidentment, el Partit Popular és un partit que es caracteritza per acatar les decisions dels nostres òrgans estatutaris. Si el Partit Popular demana, i sempre demana, el màxim respecte a les senyes d'identitat de la nostra comunitat, de la nostra llengua, a la nostra bandera, lògicament també deu d'acatar el que vinga d'aixòs òrgans estatutaris que estan en el propi estatut, no tinc cap dubte. Ahir un advocat va presentar un escrit al Consell Jurídic Consultiu adjuntant un recull de 46 sentències perquè tinguin jurisprudència sobre l'equivalència del valencià i el català. Acaten les resolucions d'aquestes sentències? Mira, jo desconec aquest escrit, desconec quines sentències són, les sentències sempre hi ha que llegir-les i al final, si ho ha presentat i el Consell Jurídic Consultiu estima que ho té que tindre en compte, doncs ho tindrà en compte i ja dirà el que tingui que dir al respecte. Nosaltres el que anem a acatar és el que diga el Consell Jurídic Consultiu. Per supost, acatem sempre totes les sentències, com vostès saben, però jo no tinc coneixement de totes aquestes sentències. Fa uns anys el president reconeixia públicament que valencià i català és el mateix. Mantenen que valencià i català són dues llengües diferents? Mantenem el que diu l'Estatut. L'Estatut diu que la llengua pròpia de la Comunitat Valenciana és el valencià. Això és el que mantenem. El que diu l'Estatut, claríssimament. Entonces la polèmica és només sobre el nom? Anem a veure, el que es planteja, ja he dit abans que no és una qüestió política, ni una qüestió científica, ni acadèmica, és una qüestió jurídica, de conèixer quines són exactament les atribucions que té conferides legalment un òrgan estatutari. No entren a valorar si venen a ser la mateixa llengua. No, insistisc, nosaltres el que valorem és el que diu l'Estatut d'Autonomia.